Que calentet que s'està en totes les illes del sud. I si trobes una pinya, podràs fer-te una caipirinha. Però si et mous i no m'agrada, et donaré una pinya gelada. Eh? Una cabra? He sentit una cabra. Però on està? No la veig. Però si això no és una cabra, m'has fet enfadar, ho saps? Jo he sentit una cabra i de seguida m'ha entrat gana. Va, cantem. Si en les illes del nord fa fred, ai, què li farem? Tremolarem. Però si trobes que no es pot aguantar, ai, què li farem? A pinyes t'hauré d'esclafar. La, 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 la. Ostres, una altra volta? Tu, foraster, es pot saber com és que encara estàs ací? Ja et vaig dir que tu ací no tenies res a fer. Deixa'm estar. Tu sí que no tens res a fer. Jo crec que sí. Esta és la nostra terra, la terra dels Sandians. Ah, sí? Però no era del déu no sé què? Vaja, bé, a mi m'és igual. Si en les illes del nord fa fred, la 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 la, ai, què li farem? Què dius? No dic res. La meua intenció no és parlar amb tu ni et vull sentir més tampoc. Només et vull eliminar. Ah, sí?